Ostres, quin greu. Aquí hi ha nutrients, hi ha sabor, hi ha càrrega mediambiental. Bosses de plàstic, quina pena. Amb lo fàcil que és anar a comprar amb la teva pròpia bossa, això totalment és evitable. Vinga, una ampolla de vi. Bé, molt bé, recicla moltes vegades. Aquest ve de 400 quilòmetres. Molta energia hem gastat amb aquest vi. És un pinyol o què és això? És un pinyol? Bé, ara sí que aquí tinc un problema. Això és de la ceba. És totalment evitable. Ja porta el seu embolcall, que és la seva pell, que hi ha 1000 opcions i molt a l'abast, Tros d'enciam pel conill. I aquí hi ha algo molt estrany. Un dinosaure. No sé, jo crec que això s'ha de portar en punt verd, no? Si és una joguina, es pot donar o reutilitzar abans que llançar-ho. I tot el que queda al fons, tota aquesta quantitat d'orgànic que per culpa de les cigarretes, com dirien a casa meva, cagada pastoret. Una peça de roba. Una ampolla de plàstic. Aliments. És tan fàcil evitar que aquests aliments siguin un residu. Si estan cuinats i guardats a la nevera, sempre trobaràs el moment de menjar-los. Una ampolla de plàstic dura a la natura 500 anys, i això és una barbaritat. I, per tant, el plàstic d'un sol ús l'hem d'eliminar. Jo mai l'hagués llançat, sinó l'hagués reutilitzat, l'hagués venut, l'hagués regalat o l'hagués portat a un punt verd. Reduir. Reutilitzar. Reciclar.